Els hotelers de Menorca es preparen per un setembre que asseguren serà millor que el de l'any passat. Esperen que hi hagi una ocupació del 75%, amb més planta hotelera oberta. L'any passat se cerró con un 73% de ocupación sobre la planta hotelera abierta, que en el mes de septiembre ya iba cerrando alguno. Este año la previsión que hay es que se mantenga abierta casi el 100% de la planta hotelera, con lo cual esto ya es un dato positivo, y esperemos que tengamos un 2% más que l'any passat. Pel que fa als hotelers d'Eivissa i Formentera, també es mostren optimistes en vista al setembre i esperen arribar a una ocupació del 88%, semblant a la de l'any passat. És un client que busca més la tranquil·litat d'aquest mes de setembre, és un mes que no hi ha tanta afluència de públic, poden venir a gaudir de Silla tant les parelles que encara no tenen fills, que vagin a escola, com per exemple grups d'amics, jubilats. A Formentera, alguns establiments com aquest ja tenen quasi ple pel mes que ve. Aquest mes de setembre l'ocupació és molt bona, és un 95% pràcticament el que tenim i esperem poder arribar al 100%. Depèn una mica també del temps que la gent està esperant, però jo imagino que sí que arribarem. Mentrestant, a Mallorca els hotelers estimen que hi haurà una ocupació de prop del 78% al setembre. La colònia de Sant Jordi i Can Pastilla són les zones amb millors previsions per un mes que també es presenta fort pels restauradors. Va ser un setembre muy bueno, lo que pasa que lo que nos tiene que acompañar es el tiempo, ¿no? Piensa que septiembre es un mes muy bueno para nuestro sector y octubre igual. Es un turismo muy bueno porque ya no va tanto a la playa, pues piensa que un turista que está aquí una semana se tira muchas horas en la playa, con lo cual no consume nuestro sector. Y en cambio septiembre, octubre, que ya no hace tanto calor, pues ya se tienen más horas para irse a las terrazas y a los bares. Les bones expectatives pel mes de setembre han implicat un increment de la contractació, segons confirmen des de la consultora de recursos humans, ADECO. I continuem tenint ofertes de tot el que té a veure amb serveis i sector turístic, des dels cambrers, cambrers de piso, recepcionistes i tot el tema de serveis d'agents de rentacar, call centers... ADECO preveu que aquest setembre sigui millor que el de l'any passat i que l'estiu es tanqui amb un increment del 20% en les contractacions.